aquí. Ves aquí, que hi havia una vegada un senyor i una senyora que estaven casats i que s'estimaven molt. Ell no sé com se deia, però ella es deia Ramona. Hola, Ramona, què tal? Va, una abraçada, perquè som marit i muller, ara... Una abraçada, oh, la Ramona. Que és maca, la Ramona. Sí, aquí la podia amb ella, no? Perquè ja té nen. Bueno, és igual, va. Ves aquí que... Seu, Ramona, seu. Ves aquí que aquest senyor i aquesta senyora vivien a dalt de tot de la... Jo penso que és la cadilla, eh? És que si li foten clar aquesta cadilla, mare. A mi en tenen mania. És la Sílvia, la senyora bibliotecària. No ets tu? És que li fa molta vergonya que la vegi. No la direu. No la direu. Ara això és una altra cosa. Tornem-hi, va. Vivien a dalt de tot d'una muntanya i en aquella muntanya resulta que hi havia molts arbres, però hi havia un pla que no n'hi havien d'arbres i en allà hi varen fer la seva hort. El seu hort, vaig a la seva hort. Te'n recordes? Sí, dona, digui que sí, perquè tu ets la Ramona. Sí, te'n recordes. I en allà hi plantaven patates, pastanagues, pèsols, xirivies, naps i cols. Eh? I algun ancià també, l'estiu, si és que va bé una manida. Que us agrada l'amanida? Sí. Sí, a mi també. I tu t'agrada l'amanida? Sí, que t'agradava l'amanida. Bueno, escolta, ves aquí que va venir l'hivern i aquell hivern va fer tant de fred, te'n recordes, que sí? Sí, feia molt, molt, molt de fred, en feia tant que tot es va glaçar. Fins i tot el terra. I no es podia treballar perquè no hi podies clavar res a terra, a casa en ronda. Era tan dur terra que no podies treballar. I el senyor... I la Ramona van dir, mira, saps què? Anem-nos a casa perquè és que no podem treballar i en allà ens estofarem. Oi que sí? Sí. Doncs va, seu aquí, que la llar de foc era allà. Seu aquí. Que ara me'n recordo, que la llar de foc era allà. Tira! Ramona, tira llenya al foc perquè si no tindrem molt de fred. Tira llenya al foc. No, no cal. Si digues cal, cal això. Oh, deixa'm acostar-te perquè te'n separes. Oh, quin fred que feia. Escolta'm. És que quan fa fred em fa molt, eh? Ah, vet aquí que aquesta Ramona, aquesta senyora Ramona i en Pepito, que sóc jo, que era jo, tenien tres fills, necessito tres fills, tres nois. Tres nois. Nois, nois, els nois que tinguin de fer. Ara ja t'ha passat, eh? Clar, que em faré que havies de casar. Tres nois, vine cap aquí. Ai, diu ell, puja aquí dalt. Va, la seu sort. Un altre noi, necessito un altre fill. Un altre, dona'm les mans. Un, dos, tres. Atenció, que el fill gran era Ros. Ros? Marco, vine aquí. Vine aquí. I aviat acabarem amb tu. Vine, vine aquí. Per què no? Va. Què vol dir que no? Dima. Va, que els grans som estrenys. Tu, Martí, vine, perquè a més tot això va passar a la vora de Sant Martí. Que no era ben d'hivern. Ja sabeu quan és Sant Martí? Quan maten el porc. Quan és el teu sant? L'11 de novembre. De novembre. Sí, senyor. Bé, aneu allà. Tu, petit, quants anys tens tu?